que respeta a sa terra sense defectes trobar, a més de ser bon fill, a sa mare vol honrar. Per això avui, mare terra, jo he vingut a cantar a lo que has sigut, a lo que eres i a lo que sempre seràs. Volguera saber cantar-li a la València sultana, la que descendix de Moro i és una joia cristiana, la que resta que envejar a la més altiva dueña, per bonica, per honrar, treballadora i risuenya, la que per ser soberana porta com a cor d'honor als seus pobles i sa horta, donant-li llum i esplendor, la que té blanques barraques sentades sobre jardins de nards, roses, clavells, alelies i gesmils, hortelans que són artistes, polits i treballadors, enamorats de les terres que treballen a primors. La horta fecunda sempre ha sigut com un tresor on s'ha inspirat el poeta i ha pintat el bon pintor. Nascuts fills teus, València, quants artistes eminents t'han honrat, t'han donat art, quanta glòria derramaren per lo món partint des del teu llevant. València, bonica joia de l'horta en què un dia fores sultana, però que anaves per a reina de ta terra soberana. Qui anava a dir-te que avui, per t'ànima tan galana, tenies que ser així, la més honrada i més cristiana, perquè fou un desig de Déu, que pel temps eternament fores tu, morà divina del Santíssim Sagrament. Aquesta és la València eterna, la de la gent bona i forta, la que resa mentre es treballa fent jardins de la seva horta. Flors, verdures, frutes, orxata i a xufera, qui te guanya? Acas no es pot dir d'ella que és lo millor que té Espanya? On estan ixos defectes que no te vull que encontrar, desitjant ser el bon fill que a sa mare vol honrar? Per la teua terra lleal vull sentir-me abraçat i així formar part dels teus fruits com l'or i quedar-me per a sempre en la terreta que vull que en tant d'amor. Fent-ho aixina quedaran complits els desitjos d'un poeta de tu enamorat, que des de sa eterna morà i per ta terra abraçat te seguirà cantant. Per això jo, mare terra, avui volguera cantar a lo que has sigut, a lo que eres i a lo que sempre seràs.